Dilluns 24 de gener va tenir lloc la reunió anual dels responsables de romeries a Montserrat, a la qual van assistir una setantena de persones que representaven prop de 40 romeries. Enguany, que se celebra el 75è aniversari de l'entronització de la Santa Imatge, el nou tron al cambril de la Basílica de Santa Maria, l'abril de 1947, el lema triat per les propostes pastorals és l'acollir a casa seva. Una de les novetats que el santuari ofereix a les romeries a partir d'aquest any és l'Espai Jove, una proposta d'activitats per a nois i noies i joves de 12 a 25 anys per tal que també se sentin protagonistes en el seu cap de setmana a Montserrat. Des d'una xerrada o un contacte amb un monjo, si no és tant una xerrada que faci el monjo, sinó un diàleg que puguin tenir per parlar de què és Montserrat, de la vida monàstica i, en definitiva, de la vida cristiana, o també la visita a algun lloc, a algun indret una mica amagat, una mica secret a vegades, dins d'un monestir o de l'entorn del santuari, això amb grups reduïts i molt pensant sempre en cada grup, amb les edats que tinguin i pel seu bé. En les seves paraules de benvinguda, el pare abat Manel Gas va agrair als responsables de les romeries la feina que fan per fer possible la realitat fonamental del pelegrinatge a Montserrat, per la qual cal dedicació, estimació i confiança. Una de les romeries que també estan d'aniversari és la de Sabadell, que agrupa les parròquies de la zona pastoral del Vallès Occidental amb els pobles del voltant de Sabadell i que celebra 125 anys del seu restabliment. L'organització va a càrrec de l'Acadèmia Catòlica de Sabadell, fundada fa 150 anys pel doctor Fèlix Cerdà i Salvany. És una tradició de vot de poble i és continuar la tradició dels nostres avantpassats a peregrinar i a venerar la Mare de Déu de Montserrat. Tots els que pugem, tant a peu com amb autocars el diumenge, vivim la fe personalment. Nosaltres no obliguem absolutament a ningú a viure la fe d'una manera i la fe d'una altra, sinó que puja gent de tot tipus. L'Acadèmia Catòlica de Sabadell la formen més de 20 entitats. Acollim a totes les entitats de la nostra ciutat, entitats que vulguin estar amb nosaltres, de benefici social. Tenim actualment 22 entitats i 6 col·lectius dintre del que és l'Acadèmia Catòlica. La romeria de Sabadell, com totes les que visiten el santuari durant l'any, troben a Montserrat acolliment i un lloc de repòs i de pregària. Com els va dir el pare abat Manel, l'essencial que els ofereixen els monjos és la seva pregària, compartir la seva proximitat amb la Mare de Déu, proximitat física en la imatge, proximitat a la devoció que tots ells els transmeten.